Comencem. Bones tardes, senyors regidors, regidora, secretari, a tota la gent que segueix en directe aquest ple de casa seva i també a la gent que ho segueix a través de YouTube. I començant ja aquest ple, en el primer punt, que és l'aprovació de l'acte de la sessió anterior. Si l'heu vista, l'heu mirada i si hi ha res que rectificar o qualque cosa. L'únic que hem dit és això, de les votacions a la primera acte i a la segona acte, que ho vam ratificar l'altre dia, a la comissió, però ja està, per nosaltres no hi ha res més. El secretari pren nota i ara podem passar a la votació. Vots a favor? Passam al segon punt, que és l'expedient 1120/2022, negociació col·lectiva i modificació de carrera professional horitzontal dels empleats públics de l'Ajuntament de Valldemossa, que ens explicarà el senyor Miquel Torres. Bé, bones tardes a tothom, regidors, secretari i tot el que m'ho veu. Aquí realment és un tema molt tècnic, ja ho va explicar el secretari el dia de la comissió. Simplement és que el 2 de setembre de 2019 se va acordar l'acord de carrera professional horitzontal dels empleats públics de l'Ajuntament de Valldemossa i des d'aquella data hi ha hagut dues modificacions d'aquest acord que s'han pres en mesa, vull dir, estan votats, són perfectament legals, però el que se fa és incloure-los dins l'expedient de tot l'acord de carrera perquè així quan s'hagin d'anar a mirar no s'hagin d'anar a mirar l'acord més les modificacions, sinó que dins l'acord estigui ja tot incorporat. Només és això, vull dir, són punts que se van aprovar en mesa, en teoria s'han aprovat dia 13 de maig de 2022 i dia 3 de juliol de 2023. Passant la paraula als portaveus del Partit Popular. No, estan d'acord i no tenim res a dir. Doncs la paraula a la portaveu del Partit Socialista. No tenim... Sortia, ara me sortia. No tenim res a dir, tampoc vàrem votar a favor en les comissions. Podem passar a la votació. Vots a favor? Passam al tercer punt, que és l'expedient 779/2023, modificació de l'ordenança fiscal de Sora, que ens explicarà també el senyor Miquel Torres. Bé, en aquest punt duim a aprovar una modificació de l'ordenança fiscal de regulador de la taxa per aparcament de vehicles de tracció mecànica a vies municipals i regulació de zones de circulació restringida, i és que quan se va fer la SODA, supos que el 2004, me diuen que va ser, hi havia una sèrie de vehicles que estaven absents d'haver de pagar SODA i de poder circular dins les zones restringides d'ACIDE. Una d'aquestes extensions era els cotxes elèctrics. En aquell moment hi havia un interès de tothom per impulsar el sistema dels cotxes elèctrics i crec que ha estat una extensió totalment necessària en aquest moment, però avui en dia, entre que el parc elèctric ha augmentat molt, la nostra capacitat d'aparcament és la mateixa i que ja per part de l'Estat o del govern tenen una sèrie d'avantatges fiscals molt importants, el que fem és llevar el punt d'aquesta ordenança, que és punt E, que llevava l'extensió en els cotxes elèctrics i també els de prohibir entrar a les zones d'ACIDE, que fins ara hi podien entrar. D'acord. Passant la paraula al portaveu del Partit Popular. D'acord. Estem d'acord? Tenc una petita cosa. Un cotxe elèctric que està carregant, paga hora igual? No. En el lloc de... Era una de les coses que... Quan està carregant, que no està aparcat en una zona de... Si està carregant, està aparcat en un aparcament que està pintat de verd, que és específic de càrrega del cotxe elèctric. En aquell punt no paga hora. D'acord, i m'apareix que no tenim res més. Doncs la paraula a la portaveu del Partit Socialista, el senyor Gari Estrelles. No arriba més, m'ho hauré d'aixecar. Gràcies, senyor Batlle. Nosaltres votarem que no.
com tothom sap, en aquesta sala plenaris, això s'ha de fer, aquests beneficis se van treure un moment determinat, eren lliures per l'Ajuntament, per potenciar l'ús dels cotxes elèctrics i per potenciar un menor rendiment de gasos que creen el canvi climàtic. Tothom sap en aquest moment el canvi climàtic com està, més malament que abans. Palma ho segueix mantenint, Calvià no ho puc assegurar, Sóller ho segueix mantenint, és a dir, és una elecció voluntària. El que a nosaltres m'hauria agradat és que l'Ajuntament hagués pogut fer quin és exactament l'impacte diari que poden tenir els cotxes elèctrics. Estic xerrant dels aparcaments. Lo d'Acire m'apareix molt bé, lo d'entrar en el cotxe a dins el casco del poble. Per tant, m'hauria agradat saber exactament de quan xerram. Jo a la darrera comissió sí que vaig perdre la banyeta i mitja horeta i el dia de la comissió hi havia 8 cotxes elèctrics més 2 carregant, 10 cotxes del segon aparcament. No sé s'aforo exactament. I avui, també per tot el temps mirant, hi havia 10 i 2 carregant. És a dir, m'hauria agradat saber quin percentatge estan xerrant d'ús d'aparcaments, perquè els cotxes elèctrics que hi ha són cars, no tothom pot comprar-se un cotxe elèctric, i creiem que seria bo poder mantenir aquests beneficis un cert més temps. I sobretot el que ens pareix és saber de què xerram. Xerram de 10, 15, 20 cotxes elèctrics d'ús d'aquest aparcament. Per tant, repeteixo, sobretot per fet de potenciar qualque benefici fiscal a la gent que se compra un cotxe elèctric, consideram que de moment s'hauria de mantenir aquesta mesura. Gràcies, senyor Bala. Contestarà el senyor Miquel Torres. No cal contestar, és una posició que respecte perfectament. Entenc que, a més, defenses que no puguin entrar en SACIDE, cosa que és molt lògica, i per la part de la subvenció o l'avantatge fiscal de l'aparcament, crec que no és suficient. Igual que vostè pot pensar que el número de cotxes no és suficientment important, per altra banda, aquí treballem pensar que l'avantatge fiscal de l'apartament no és suficientment important. Però respecte perfectament la seva opinió, res a dir. Vale. I ara passarem a la votació. Vots a favor? Abstencions? Vots en contra? Passam al quart punt, que és l'expedient 1386/2021, contractació, servei i gestió de centre d'estades diürnes del terme municipal de Valldemossa. Ja m'ho explicarà el senyor Xisco Mulet. Bé, bones tardes a tots. Se tracta de treure concurs, expedient de contractació, mitjan procediment obert per servei de gestió de centre diürnes d'aquí del municipi de Valldemossa i convocar la seva licitació. Havia caducat el que hi havia actualment, ara, i aquest s'ha de treure concurs pels propers 4 anys. Se manté el que és el servei de menjador igual, l'acompanyament de persones majors que fèiem el servici i d'una altra manera alliberam els treballadors socials perquè puguin fer altres tasques més orientades a la seva feina i no tenir que fer segons quines feines que feien aquí, que fins ara realment no els corresponia, però ho assumirà la nova contratació. Entre altres coses també contempla la subrogació del personal que hi havia i haureu vist els expedients, la licitació total surt per 872.896, que són pels propers 4 anys. Està desglosat, ho heu vist aquí, el 2023 dona un poc d'informació per la gent que ens veu. 2023 54.000 euros, 704 concretament, 2024 227.495, 2025 227.495, 2026 227.495 i el 2027 170.621, perquè només és fins quan acabi el contracte i hagi de sortir una nova licitació. És una feina que havia iniciat de Margalida, a qui li vull donar les gràcies, en col·laboració de serveis socials, havia tant Nassun com i de Miquel, que havien fet la feina, i no hi ha moltes coses, està tot penjat a l'expedient, ho heu vist. Sí que hi ha una modificació, que és el 7è punt de l'acord que posa aquí, que diu que se designava els membres de la mesa de contractació i publicar la seva composició en el perfil de contractant. És aquesta opció que han substituïda, han fet ara modificació, i el 7è diu delegar en el senyor Val, president,
totes les actuacions relatives a la tramitació d'aquest expedient fins a la seva adjudicació. Simplement han canviat aquesta perquè ja són les habituals les persones de la mesa i d'aquesta manera queda canviat que sigui delegant el senyor Batlle les actuacions relatives a la contractació. Si teniu cap pregunta, no tens res més que explicar-vos. Molt bé, Xisco. He de passar la paraula en el portaveu. Vale, d'acord, he de ja... Bueno, sí, Galària. No és del contracte que estem d'acord en la proposta. En l'anterior legislatura, a les meses de contractació, podien venir un membre de l'oposició a demanar si se podrà... Vull dir, estava obert, ho teníem obert per venir, era per saber si se podrà o no. No està escrit en el repartiment de tasques, només era demanar-ho. Ja està. Sí. Buenas tardes. Quant als membres de la mesa de contractació hi va haver fa ja un any i pico, o quasi dos ja, modificacions importants en el sentit que hi va jurisprudència i també doctrina que ja t'assenyala que en cap cas podran formar part de la mesa de contractació els membres dels òrgans de contractació. Aleshores va canviar molt la composició i aquí també la varen canviar arrel d'aquesta nova doctrina i jurisprudència i és bàsicament, el que hi ha bàsicament és personal de la casa, sigui administratiu, inclús policies per poder emplenar i poder tenir suplents un dels altres perquè no són molt pocs. Però no existeix cap inconvenient. Això és el que jo anava a dir. I de fet se fa, les licitacions s'obrin en la signatura electrònica de la secretària de la mesa de contractació en el moment que se fa la licitació. Vos podeu adreçar en qualsevol moment perquè és públic i vos poden dir quin dia és, cap problema, i podeu mirar-ho, o sigui... Perdó, jo crec que la seva pregunta anava en aquest sentit. No formar part de la mesa de contractació, no. Poder assistir sense vol ni vot. Perfectament. Tant els dos partits de l'oposició. Sempre ha estat la voluntat d'existir aquest govern. No era participar era el dia que s'obrien els sobres que ens convidaven a obrir, que és públic, exacte, però ens dèieu per venir de cada banda. Que no ha canviat la voluntat d'aquest govern. Això, les contradiccions és un tema tècnic, és perfecte que hi hagi un representant de cada partit, molt millor per tots. Jo volia fer un comentari que se m'ha oblidat, que a part dels imposts que he comentat, que mos han sentit que són unes quantitats elevades, sense descomptar que a part venen les subvencions de l'IMAS i d'altres coses que es cost. Vull dir, això és el cost com és, però després vull dir no és el cost real per l'Ajuntament, perquè després s'apliquen subvencions d'IMAS i altres departaments que se poden sol·licitar. Només era aquest aclariment. Vale. Havíem fet la votació. Passam a la votació. Vots a favor? D'acord. Passam ja en el punt 5, que és l'expedient 139/2023 dels òrgans col·legiats, modificació de membres de comissions informatives. Ja tenc aquí les comissions. La comissió informativa general estarà integrada pels següents membres. Sempre el Batlle o regidor Àngel de Legui i els vocals. El representant del grup independent, el senyor Xisco Mulà Jiménez, el senyor Joan Márquez García i el senyor Gabriel Francisco Rosales Garza. Després, per Partit Popular, el senyor Joan Lluís Montaner i el substitut en Vicent Colón Torres. I bé, representant del Partit Socialista de Valldemossa, el senyor Gori Esterella Mas i substitut la senyora Maria Glòria Escudero Tomàs. La secretària interventor de l'Ajuntament, el funcionari Néstor de Legui. I la Comissió Especial de Comptes estarà integrada pels següents membres. El president, igual, el Batlle regidor Àngel de Legui i el vocal seran tres representants del grup independent, el senyor Miquel Àngel Torres, el senyor Enrique Lafell i el senyor Joan Mas.
El representant del grup municipal de Popular de Valldemossa serà el senyor Joan Lluís Montaner i el substitut el senyor Vicent Colón Torres. No, Aquí era en Sebastià. en Sebastià, Sí, en Sebastià, de titular. d'Assumptes Generals i d'Estat de Comptes en Joan Lluís. Vale, ja són revés. Però, pren nota, Sebastià i Joan Lluís. Sí. La primera és la informativa general, Sí, en Sebastià. I en els comptes en vale. l'Estat de Comptes en Joan Lluís. Secretari, pren nota i ja està. I per representant del grup del Partit Socialista de Valldemossa, senyora Maria Glòria Escudero Tomàs i substitut el senyor Glòria Estarelles Mas. Així. I després la secretària interventora de l'Ajuntament, el funcionari que queda d'allí. Vale, i això ens agrada. Podem passar a la votació. Vots a favor? Vale. Ara ja passam a l'activitat de control, que són de donar compte de decrets i també de llibre d'informes d'intervenció, que està penjat a gestionar, tots si ho heu vist, si hi ha qualque cosa, està tot penjat a gestionar. Això només és donar compte de lo que hi ha. I ara sí que ja podem passar... Perdona. És que revisant el llibre de decrets n'hi ha que s'intervenció, que n'hi ha que són aprovació de factures per manca de contracte. És per veure si aquests que posa per manca de contracte, electricitat, si s'aniran fent els contractes que pertoqui o ho anirem a dir. És una pregunta. La idea és fer dos coses per evitar aquestes coses. Primer, emplear la plataforma de contractació, en la qual tot el que estigui ja dins ja... Perquè el problema de fer un contracte que no estigui en la plataforma és que has de fer un expedient que les coses com són. Necessita uns mitjans que potser per saber quin tipus d'expedient no tens. Però tot el que és electricitat i les coses més habituals que estan dins la plataforma no hi ha problema passar allà. I els altres anar fent per evitar que tot tingui un contracte. D'acord. Ara ja podem passar a les preguntes i preguntes. Començant pel Partit Popular. Començant preguntes. Sí, preguem, no, esperats. Farem esperats, Sí, Esperats primer, Vale. Preguem que s'instal·lin papereres, una paperera s'aturada del tip de Can Costa, ja que no n'hi ha cap d'instal·lada i deixen els fems en terra. Bueno, en Xisco molt la contestarà. Sí, prendrem nota d'aquest prec, procurarem fer-ho. Ja se va fer separada i no hi ha paperera, ho tindrem en compte i prenem nota. Preguem que s'arregli l'empedrat dels carrers del poble abans de les festes de la Veta, perquè els veïnats no hi tropessin. I que no només sigui per les festes, sinó que sigui una feina periòdica per tal de tenir els carrers com toca. Sí. No, ja està encomanat, això està encomanat segon, no? Perfecte. Perquè estigui fet. Preguem que comuniquin a l'administració corresponent que així com duen un control perquè les barques no es deixin dins la mar als vespres, també controlin el cal circulatori a l'estiu i controlin les autocaravanes que fan vespre a l'esplanada, ja que la majoria són vehicles no adaptats i no tenen vàter, el que fa que facin les feines a l'escollera, provocant males olors. El mateix. Prenent nota d'això, comunicarem a Ports perquè realment la competència d'allà baix la té tot a Ports i farem les gestions oportunes. Preguem que posin solució a l'incivisme de la gent que va en cans sense fermar i deixa excrements pel carrer tant a Valldemossa com a la Marina o com ho veiem cada dia. El mateix, tenim una ordenança que regula tot el tema aquest, és fer-la complir. A lo millor no sé com està darrerament, però bueno, és fer complir l'ordenança i tenir més cura de que hi hagi més control en aquest tema. Prenem nota també. Preguem es facin les gestions oportunes per rectificar-los en les direccions de les cases en les dades que apareixen en el cadastre, que n'hi ha que estan canviades. No coincideix. Aquí demanaríem que el cadastre no el duim nosaltres directament, que qualsevol usuari que hagi detectat un error o hi hagi qualsevol cosa que no casi, vull dir que ho comuniquin, perquè nosaltres ho traslladam a l'oficina del cadastre i són ells qui fan les rectificacions, no ens correspon a nosaltres directament fer això, no sé quines errades, perquè nosaltres no les sabem aquestes errades. Si un usuari les té, que ho comuniqui. Si a vegades en el cadastre surt el mapa del poble, passes per damunt dels pilos, per exemple, de les pilones, en vez de les pilones surt el carrer Arxiu de Salvador, que ja no existeix, que també de Palma. El millor seria. Igualment,
I això jo sé que s'ha vengut aquí, s'han presentat papers amb l'arquitecte això, i l'arquitecte va reconèixer que sí, que era una feina que s'havia de fer. O serà en catastre o... Bé, prenem nota. Veurem com se pot solucionar això. Prenem nota i ho comunicarem a l'oficina del cadastre. Sí que hi ha una feina d'adaptació que a Ventura ho fa que sí, però... Del cadastre també hem vengut aquí perquè de vegades no quadraven els plànols amb unes cases en l'altra, perquè això ho han anat ratificant, han anat fent aquesta feina. Cases antigues que no les quadrava les particions de les cases. Preguem que se doni la importància que pertoca a la banda de música municipal i a la coral de Valldemossa, ja que ens representen en molt d'actes i omplen molt d'actes que organitza l'Ajuntament. I en lloc de sentir-se recolzats i valorats, es costa l'oblès de la seva butxaca. Que se gratifiqui la directora de la banda de música a l'hora de fer assajos, que se faciliti un lloc per assaig sense problemes, uniformes, en definitiva potenciar tot aquest col·lectiu perquè es consolidin i cresquin pel poble de Valldemossa. Contestarà el senyor Enrique Lafell. Bones tardes. En principi nosaltres ja la importància que li donem i hem fet ja parlades, diguéssim, membres, però no són les que toquen encara, de parlar amb la directora, de parlar amb... És un d'aquests, forma part de l'expedient d'Escola de Música i tot el que penja d'ella, no? I, evidentment, aquests veïnats que participen tant a banda com a coral, com a tocada, etc., i que formen part de la vida cultural del poble i la cultura molt important, sobretot si la practiquem nosaltres, han d'estar recolzats a dins la mesura que ells ens ho demanin. O sigui, el que han de fer són conversacions amb ells precisament. O sigui, gràcies per la seva proposta, perquè és el que crec que pensam tots exactament igual. Crec que hem de valorar i hem de donar importància a tots aquells veïnats nostres que fan aquesta feina. D'acord. Molt bé, continuem. Preguem que es faci el manteniment necessari a les instal·lacions del Col·legi Públic Nicolau Calafat i a l'escola de 0 a 3 anys perquè puguin començar el pròxim curs i l'estat de les instal·lacions correcte. També contestarà el senyor Enrique Lafell. Sí, amb aquest curt temps que fa que estem per aquí aprenent a navegar per dins aquest món de l'administració, és un dels temes que hem començat a tocar perquè hi havia queixes. Ja tenim un certs, puc avançar, que tant a l'escola Nicolau Calafat ja ens hem reunit amb un arquitecte de... què s'ha dit? De Cibisec. I ens acaba de passar, avui crec que hem rebut l'informe del que vàrem veure i ens ha donat també la part que ens toca fer nosaltres i la part que han de fer ells, que han de distribuir fotos i tal. I per l'altre compte de l'escola de 0 a 3 també ja hem posat en contacte la directora en Bollet Tarner per arreglar el tema de urinaris, etc. Tenim informes del responsable de l'arxiu perquè ells tenen a mitges centrada, una sèrie d'arreglos desperfectes o millores que hem de fer, ja hi estem a damunt i esperam que en un parell de mesos anem solucionant una cosa rere l'altra. D'acord. Hem d'aprofitar ara per fer-ho, perquè aquest impàs que ells no tenen classe s'hauria d'aprofitar per arreglar el manteniment del local. Vale, ara anem a les preguntes. Passam a les preguntes. Per quin motiu no s'ha iniciat la instal·lació de les papereres noves? Després d'haver demanat diverses vegades la instal·lació de noves papereres i quan ja fa un mes que veiem que les tenen emmagatzemades allà de vora l'Ajuntament. Contestarà si és comodat. Sí, com altres deia, les papereres són aquí, van arribar. S'està fent un estudi d'escanvi perquè s'ha d'anar fent tira-tira, de veure si realment algunes estan ben ubicades o han de canviar de l'altres o canviar les altres. Estem damunt festes, nosaltres no fa ni 20 dies hàbils que som aquí i no ha hagut temps de programar-ho. Estan fent feina. El que ara en les festes damunt i hi ha un poc de mancança de tasques, per tant s'ha de fer tot d'una que puguem, ho tenim previst. Sí, vull comunicar que hem negociat el problema que hi havia de les papereres, que n'hi ha moltes que estan plenes,
hem parlat amb els d'Estel, que són els que ens fan la neteja viari, que tinguin cura que les papereres no se me desbordin com ha passat els darrers dies, per problemes amb Fomento. Una cosa no és l'altra, però si Fomento no dona el servei com toca, Estel tindrà cura que entre una i les dues cada dia tornarà a fer una repassada a totes les papereres perquè estiguin correcte i estigui net es puntuarà una paperera. Igualment, en les papereres s'està fent una feina de col·locar més cartelleria de les fraccions i d'algunes ordenances que volem implantar allà. Per tant, aquesta és la principal raó que no s'han posades, però tot una que puguem s'instal·laran. Continuem. Per quin motiu no s'ha començat cap acció per tal de controlar les plagues d'escoloms, tudons i rates que hi ha pel poble? Contestarà el senyor Xisco Molet. Simplement perquè no mos ha donat temps Goitaró o Miraró. Hi ha un informe fet, saben que hi ha un informe que està pendent de pressupost, que havia iniciat en Jaume Mayol, però no s'han fet més passes amb aquest tema. És una feina prou important que s'ha de fer i tot d'una que puguem mos hi posarem. D'acord. Jo entenc que l'equip de govern du molt poc temps i entenc que el primer han hagut de ser les festes. Això se pot dir que és com un recordatori per moure coses, que potser tu no teniu en compte en aquest moment. No, està perfecte. Tu saps que la legislatura ja van consultar la vegada al Consell pel tema del que se pot posar per colons, sobretot per colons que en el moment. Perquè se trata de final tenir un contracte amb Will Kill dels edificis i aquest agent en principi fa aquesta feina. El tema, sobretot dels colons, que és una plaga que devien que és tremenda per tot, aquí també, no ho vaig fer jo, però recordo que en Jaume va fer no se Consell, probablement, si ens permetien posar un tipus de... Es pensa aquell que nosaltres havíem mirat, es pensa aquell que era esterilitzant. Exactament, cosa d'aquesta, i el Consell fins a aquell moment ho havia aturat tot. Jo no sé si ara, en Jaume va deixar un expedient obert, que revisa amb tot el que havia fet en aquell moment, si el Consell, degut a que hi ha problemes per tot, no de Vall de Mossa, no és un problema de Vall de Mossa en absolut, és un problema de tots els pobles que estan en aquelles zones que no té depredador, i clar, qualsevol animal que lleva de depredador té tendència a créixer la seva població. I si té menjar també. Menjar, sí, ho tenen tot, vull dir, ja t'ho sé això. Entonces, i aplicarem el que ens permet el Consell, perquè ja sap que escopetes... No, això, evidentment... Que ens pot pareixer una molt bona opció, però no té el vistiplau de les autoritats. Està preparat tot. Per quin motiu no es fa servir el vehicle elèctric per la recollida selectiva? Ja la volia fer aquesta pregunta. Penseu que és una de les coses perquè van engonyar el concurs i fa por que no emplen... Si està fetut, que el llogui, ja no sé. Ja sé que tenen molt de problemes, ens fent un drastre, però els hem de donar molta creu. La resposta d'ells, costa molt de doblers, els cotxes estan al mecànic, no tenim per substituir-ho, per tant, s'ha començat, s'està tramitant una incorporació d'una sanció a Fomento, no només per vehicles, sinó per totes les altres incidències que ha hagut, que recollirà 6 mesos, des de juny fins ara, i s'està preparant un expedient sancionador contra ells per posar-ho en marxa. I entre elles, el del cotxe, perquè era una de les condicions per les que van guanyar els plec de condicions. Per tant, se les exigeix, però la seva resposta sempre és la mateixa. Topar amb ells ara és com una cosa difícil, perquè els serveis sabem tots que és deficitari, i l'únic que ens queda és sancionar, i s'està preparant una sanció contra l'empresa. D'acord. Queda un anyet just. I paral·lelament ja s'ha començat a preparar el plec per la nova contratació, que lògicament ja han començat a fer feina amb això. Són de les coses que hem atacat tot d'una des que hem entrat i s'han tingut reunions ja, i se farà l'expedient de sancionador i se farà el plec de condicions. Sí, s'ha d'arreglar perquè cada dia surt un problema. Cada dia hi ha un problema. Continuem, Vicenç. Hi ha hagut empreses que cada any participaven en els patrocinadors de les festes i enguany no hi han pogut participar, perquè tan sols han posat el programa com a patrocinadors dels establiments del poble. Abans sempre n'hi havia més.
Jo vos ho explic, no són 3, són 4 que n'hi ha al programa. Però bueno, a veure, nosaltres des que hem entrat no hem anat a cercar ningú, ni hem enviat una carta quan s'hi prepares unes festes anticipades se sol fer en els comerços, simplement hem anat acomanant aquests comerços que han sortit i ells s'han oferit a regalar, és a dir, vàrem anar a comanar la coca, que a Molines concretament, l'obsequiava, vàrem anar a demanar cremadillo a Can Cerdà i les obsequia ells, Esport varen contactar per el tema de la terrassa de la Marina, mos han dit que sí, i sorxata, com és una tradició, se varen oferir a donar-la. Han posat els que havien col·laborat. També hem de dir que molts de comerços saben que cada any venen les festes, molts no les anàvem a cercar tampoc abans, molts venen i s'ofereixen, i per temps no hem anat a cercar ningú perquè a més no, cada un fa el que vol ara. Si qualcú vol col·laborar, sempre hi ha formes, han rebut qualque petició de qualque col·laboració. Se pot fer després, s'accepta la col·laboració i se pot publicar en qualsevol moment per les xarxes, per mitjans de comunicació, per on sigui. Però nosaltres no hem anat a demanar expressament a cap comerç que col·labori. No, tots sabien que s'havien oferit. I els van dir que no hi havia... Això no és vera, perquè jo m'ho varen dir també. M'ho varen dir, és vera que vos sou negat, he dit no mos han negat a cap col·laboració ni una. I són comentaris que des d'aquí no ha sortit ningú. Mos han informat malament. És que m'ho va arribar la informació i nosaltres no mos han negat a cap col·laboració ni una. Ja dic, vale, per les festes de la Beta, no? I si ha estat així, que m'ha dit ja està. És en Bartomeu i és la festa de la Marina. Però també o sigui, tens potser n'hi havia. Se pot col·laborar, se pot acceptar qualsevol col·laboració i se pot notificar que un programa no surti, a vegades no és significatiu perquè veus allà, però bé, hi ha moltes maneres d'agrair la col·laboració dels comerços. Vale, continuem. L'any 2019 s'iniciaran els tràmits per incluir les festes de la Beta com a festes d'interès cultural del Consell de Mallorca i així poder protegir la nostra festa, que tanta importància té per Vallemossins. Mos consta que des del 2019 no s'ha fet cap tràmit. Quines passes se pensen fer amb aquest tema? Contestarà el senyor Enrique Lopell. Sí, estem molt, efectivament. Aquest tema també va començar fa 2 legislatures, com tu ben has dit. En Marc Mobre, que va començar a moure. Va començar l'expedient en Marc Lledó. I aquests 4 anys, no només per qüestions nostres, que pareix una excusa, sinó també per qüestions de l'altra banda, tothom ha negat aquests 4 anys, ho sabem, no? I hi ha hagut coses més importants tal vegada que no incidir. És un tema que n'hem parlat perquè en Marc ens dona matraca, que no ho hem d'oblidar, i a mi me fa un especial, diguéssim, interès i corolla, però lògicament ara se tratava de que sortís Carlo. Després ja farem, i si no ho feim, els agrairé que ens ho tornin a recordar, perquè crec que tots duim un poc la mateixa idea, les mateixes ganes i la mateixa il·lusió. Com vos he dit antes, és un recordatori, no és simplement hi pensam i li donem sortida i procurem que se mogui el tema. Continuem. En campanya electoral, tots els grups polítics duem en els nostres programes la reactivació del transport públic i la Marina. En quin estat es troba la reactivació? Si se pot fer, si no es pot fer, que... Contestarà el senyor Xisco Mulet. Bé, varen comunicar i s'havia fet una sol·licitud d'un servei abans de les eleccions, ens varen contestar el 27 de juny, negant, no sé si l'heu vist, bé, aquí està, negant que no el poden oferir des del Consell del CTM, de Comunicat del Consell de Mobilitat. Avui he vist que el nou Consell de Mobilitat ha estat a pres càrrec divendres 13. No hem fet res més, lògicament, perquè podem seguir insistint, tenim la negació aquesta, podem tornar a insistir, és vera que l'estiu ja estàvem a mitjan juliol, però no s'han pogut fer més passes perquè a part no hi havia, i això ha estat el motiu. La negació la varen fer tot d'una per juny aquesta, va venir de negat. Enguany ja no serà viable, evidentment. No, joder, ho tenim en compte per l'any que ve i ho mirem de posar en marxa. Que no és que no s'ho tingués en compte perquè la petició se va fer abans. Els tres partits tenien la gana que aquest servei funcioni. Ara, ha de ser viable. Si ara, quan hi és conseller nou, li demanem tota una hora i anirem a veure-lo, si poden solventar alguna cosa encara s'estiu. I si nosaltres poden donar una mà, nosaltres vendrem a donar una mà. Endavant. Continuem. Per quin motiu, després de reiterar plets, no s'han fet les passes necessàries per posar solució al relliscament de l'escada de la Marina, que diàriament hi ha caigudes?
han d'esperar que hi hagi una desgràcia. Això no importava, però bueno. No, esperen que no n'hi hagi cap. Va haver una reunió dia 10 de juliol, que la va tenir el senyor Batlle, en el cap de servei de Solla, amb en Lluís Bordoll, li va plantejar la situació aquesta, entre altres coses, i ells van dir que prendrien nota per fer una actuació. Ara no sabem res més, perquè això va ser la setmana passada pràcticament. Jo vaig baixar amb ell, vaig bastantes vegades amb ell a la Marina, i ho van mirar i el miraran si ho poden solventar ara. És un problema que se genera cada any, és un problema que se genera cada any i la gent va a passar allà on patina. No la gent particular, també els pescadors, que se'n van a la barca. Jo m'he anat en la barca també per haver-hi i pegar dins la mà, però bueno. Una cosa, jo entenc que la competència sigui de ports i tot el que vulgueu, però els que feim ús d'esport són els valldemosins. I si ports no fa res, haurien de mirar de fer qualque cosa. Quan dona temporal, o donar carxer, o qualsevol tipus d'actuació, perquè ahir mateix en què hi eren 4, dissabte 5. I tots els que fèiem en el moll, alerta, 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 i qualque dia fotrà un batut. Ja saben que hi ha hagut... És a dir, és de ports, però no pot ser l'excusa des del 2019 fins ara que tot sigui ports, els ports, els que van plens són la gent de Valldemossa. Ell m'ha dit que mirarien això, diu, també una cosa que funciona molt és donar càtxer ben donada, la càtxer en pressió, i bueno, jo demà t'ho tornaré a telefonar per veure quina solució ens dona i miram a veure si nosaltres la trobam i si hi ha qualque cosa millor entre tots, si podem trobar una solució perquè la gent no patini ni el pescador ni la gent que travessa quan van anar allà, que és quan se peguen la bufetada. Al final haurà de fer l'Ajuntament de Valldemossa. Clar, és que és això, si no, així com van fer net la platja fa un mes, doncs queda un dissabte i fer net l'esquà amb un carxer, perquè si no que qualcú se matarà. Jo crec que bé, jo xerrem amb ell i si ell no té aquesta solució la cercarem nosaltres i ja està. Vinga, continuem, prenent nota. Per quin motiu, després de reiterar parets i preguntes, en anteriors plenaris no s'han reposat les faroles i la porta de la depuradora que fa falta al carrer Tramuntana del port de Valldemossa. El mateix és un dels temes que se van tratar, tornant al tema de port, el de les faroles se va comentar, i el de la porta de la depuradora, és cert que just en què va l'estiu començaran les obres, no s'excusa tenir que tenir 2 mesos la porta allà, però a lo millor ara posar la porta quan realment s'ha de fer tot nou i això serà per començar per octubre, setembre-octubre, aquesta porta no s'ha comprovada. Sí s'ha fet una gestió en sos d'Endesa per cobrir els cables vits, que hi havia zones on hi havia cables vits, que no sé si ho han fet encara, o aquesta gestió sí que l'estan fent, però el que més no ho va tratar a la mateixa reunió que va tenir la mateixa persona. Perdona un moment. Estan xerrant de carrer de Tramuntana, ports no hi té res que veure. No, ja ho sé, però les faroles sí, les faroles els ports. Les faroles no. Les faroles del carrer Tramuntana se van rompre exactament quan se va arreglar el talut de les pujades de les cases. Des d'aquesta fetge s'han fet peticions aquí, en Vicenç té apuntat quan els plans que se va fer. 2019, 2022. Jo havia interpretat que eren les faroles del port i la porta del carrer Tramuntana. Tot fa referència al carrer Tramuntana. No, és que tot és carrer Tramuntana, com dèiem, saps? I ja en van Nadal personalment li ha demanat un rai de vegades. És a dir, és que no tan sols no s'han reposades, sinó que se va posar Ormegón allà on hi havia les faroles. És a dir, no ho sé. Ell m'ha dit, Lluís, que xerraria quan xerrant els seus i si no donaria sort en Vicent per arreglar-les. Ja, però a Nadal del Lluís no hi té res que veure amb això. No és de ports, això. Això és en el cul de sac. No, el cul de sac, això la porta i la barana aquella que està rompuda també. Perdó un segon. Dins l'obra que se fa per novembre, de la depuradora i tot aquell, hi ha una part que no és la mateixa obra, que és una altra, però que se vol fer a la vegada perquè si has d'obrir qualque zanja, conyo, vam d'obrir-la quan està fent una obra, que va una obra i torna a obrir una zanja, d'eficiència energètica de la llumenat de la Marina. I se canviaran totes les faroles i per enximes en LED i totes aquestes coses. Això està pensat, ve d'una subvenció d'eficiència energètica, en Joan que el faci a fer tot l'expedient i si ja és fer-ho quan se faci sobre allà, perquè segur que quan faguem això s'hauran d'obrir zanjes en cablejat nou, perquè segur que el cablejat que hi ha no estarà bé, segur que la posició de la farola serà una altra, per motiu que sigui,
amb la qual això estava previst per fer-ho en sobres de novembre. La següent pregunta que ve també és la de la barana, supos. La barana, les 4 barres aquestes s'han d'anar a substituir i canviar-les. I quins tràmits s'han fet per tornar a posar en funcionament el rocòdrom municipal? Contestarà el senyor Joan Mas. Hola, bones tardes a tots. La Margalida Pons va començar l'expedient, se va començar un projecte d'un enginyer, això ja està fet, el projecte està fet, i ara estem pendents de la modificació del pressupost. Una vegada que tinguem modificat el pressupost, se durà endavant totes les deficiències que n'hi havia bastantes, i després, en tenir tot això arreglat, ja tindrem una llicència d'activitat. I per nosaltres m'ho preguem, ja no en tenim respost. Nosaltres teniu la moció. Sí, per altres preguntes estan. Va bé la moció? Sí. La tens. La llegim, sí. Ai, espera. No, tenc aquí. La moció que presenta el grup municipal del Partit Popular de Valldemossa relativa a la creació d'una nova línia d'autobús que connecti Valldemossa amb Esporles. El grup municipal del Partit Popular, l'Ajuntament de Valldemossa, d'acord amb el que es preveu en el reglament d'organització, funcionament i règim jurídic de les entitats locals, eleva al ple la següent moció. Nova línia d'autobús que connecti Valldemossa amb Esporles. Exposició de motius. Connexió entre municipis propers. Valldemossa i Esporles són dos municipis propers i amb una important relació tant geogràfica com social. Comparteixen unitat bàsica de salut i un institut. La creació d'una línia d'autobús directa entre dos municipis facilitaria el desplaçament de residents de totes dues localitats, permetent una major interacció i l'accés a serveis i activitats que podrien no estar disponibles al seu propi municipi. Millora de la mobilitat. Actualment l'accés entre Valldemossa i Esporles està limitat principalment a l'ús de vehicles privats o al transport públic poc freqüent. Aquí vull dir que si vols anar a Esporles amb una línia de bus has d'anar primer a Palma, agafar el bus que va de Palma a Esporles i és per això. Una nova línia d'autobús oferiria una opció de transport més convenient i accessible per als residents, turistes i treballadors que necessiten desplaçar-se entre dos llocs. Això milloraria la mobilitat de les persones i reduiria la necessitat d'utilitzar vehicles privats, contribuint així a la disminució del trànsit i la congestió de la zona. Impuls turístic. Tant a Valldemossa com a Esporles són destinacions turístiques populars a la nostra illa. La creació d'una línia d'autobús directa entre els dos municipis facilitaria als turistes explorar i gaudir en dos llocs de manera més còmoda i eficient. Això podria tenir un impacte positiu en el sector turístic local, promocionant el desenvolupament econòmic i generant noves oportunitats per als negocis locals. Sostenibilitat mediambiental. La implementació d'una nova línia d'autobús entre Valldemossa i Esporles fomentaria un estil de vida més sostenible i respectuós amb el medi ambient. En oferir una alternativa de transport públic eficient es podria animar els residents i visitants a optar per deixar el cotxe a casa, reduint així les emissions de gasos d'efecte hivernacle i contribuint a la protecció del nostre entorn natural. Des del grup municipal del Partit Popular esperam que es consideri seriosament aquesta moció i es duguin a terme accions concretes per millorar el sistema de transport públic entre Valldemossa i Esporles. La creació d'aquesta nova línia d'autobús no només beneficiaria els nostres ciutadans i turistes, sinó que també reforçaria els llaços entre els nostres municipis i promouria un desenvolupament sostenible a la nostra regió. Per tot això, el grup municipal del Partit Popular Ajuntament de Valldemossa proposa el següent. El ple de l'Ajuntament de Valldemossa acorda adoptar les mesures necessàries per avaluar la viabilitat d'una nova línia d'autobús entre Valldemossa i Esporles i, en aquest sentit, elaborar un estudi de demanda i costos associats, així com establir un grup de treball o comitè encarregat de la planificació i desenvolupament d'aquesta iniciativa, integrat per experts en transport públic, representants dels Ajuntaments de Valldemossa i Esporles, representants del Consell de Mallorca i tenint en compte les opinions i necessitats dels ciutadans de tots dos municipis. Iniciar els tràmits, negociacions i contactes pertinents amb el Consell de Mallorca i Ajuntament d'Esporles per tal d'aconseguir en el termini més breu possible la implantació d'una nova línia d'autobús entre Valldemossa i Esporles. Contestarà el senyor Xisco Mulet. Bé, com és
Sí, com és evident, aquesta moció que fa referència al transport entre els dos municipis crec que la duem els tres partits en els nostres programes electorals. Estem d'acord en tenir que fer amb aquest tema. El que no podem acceptar segons és el primer acord, és a dir, adoptar mesures necessàries per avaluar la viabilitat. En aquest sentit, elaborar un estudi de demanda, costos, és a dir, l'Ajuntament de Valldemossa ni té capacitat tècnica ni personal per avaluar totes aquestes coses. És a dir, nosaltres sí que podem iniciar els tràmits, podem negociar, fer els contactes pertinents amb les administracions que corresponguin, però nosaltres no podem avaluar aquestes coses. L'Ajuntament no està preparat ni amb experts. Per això estàvem d'acord, perquè també presto o tarda és una cosa que tenim que fer i nosaltres votaríem a favor de la proposta, però no del primer punt, perquè nosaltres no podem adoptar aquestes mesures, no les podem assumir, és a dir, estarem d'acord en votar la segona, iniciar els tràmits, negociacions i contactes pertinents amb el Consell, però tot el que fa referència a elaborar un estudi de demanda, costos associats i tot això no podem assumir des d'aquest Ajuntament. Cap problema. A nosaltres ens interessa que la moció surti endavant, jo crec que tothom està d'acord. D'acord, claro que sí. No hi ha cap problema. Espera, que encara hi va... Comentat. Donant la paraula al portaveu del Partit Popular. No, ara ja està. Jo el que dic, nosaltres estem d'acord en modificar el punt. Na Glòria. Perdó, en Gori. Partit Socialista. Sí, gràcies, senyor Batlle. Nosaltres, senyor Colom, li votarem a favor, però un parell de cosetes. Sí que aquí fa referència vostra en aquesta mesura disminuiria els gasos invernaderos. Ho he trobat estrany perquè la moció de Sora no ha fet referència que Sora podia motivar l'ús dels cotxes elèctrics, però bé, no. Mos pareix correcte, sí, és difícil això, molt difícil, però vostès ara tenen la porta de mobilitat a Palma. Hi ha una salvedat que potser m'equivoc jo, és el Consell de Mallorca o és TIP? El transport de Illes Balears és del govern balear, no és del Consell de Mallorca. Crec que el Consell no té responsabilitat de mobilitat. Això és el govern balear. TIP, és el govern. Per tant, se tracta d'anar a tocar la porta a la nostra presidenta i pressionar. De totes maneres, jo torno a el que he fet en el tema de Sora. Està clar que un estudi és complicat. El que sí m'agradaria saber també és quan de Valldemosins sí que sabem que o van a fer feina a Espolles o duen els seus al·lots a l'institut. Això sí que seria més fàcil, però sobre l'impacte. I també, no sé si heu parlat en l'Ajuntament d'Espolles, supos que sí, perquè dos ajuntaments fan més força que un, i potser l'Ajuntament d'Espolles té altres intencions. És que, perdoneu un moment, però l'Ajuntament d'Espolles tindrà menys interès que nosaltres per una simple raó. Ells tenen l'institut allà i el centre de salut allà. I nosaltres de Valldemossa, tots els que han d'anar al centre de salut han d'agafar els seus cotxes i han de desplaçar. Això és el que m'agradaria saber. Jo crec que és qüestió suficientment important com... Repeteix, he començat dient que votaríem a favor, però a banda de qualsevol mesura, sobre quin impacte, quantes cartilles són usuaris, jo per exemple ho som, o quan la van a l'institut per sobre l'impacte. I sobretot jo crec que dos ajuntaments fan més força que una sola d'anar a tocar les portes. Crec que Espolles no posaria pegues, però jo crec que parlaria amb ells i escolta, hem duit aquesta moció, ha anat bé, l'hem aprovada i no m'ha pressionat tots dos. Això ja hem parlat en l'Ajuntament d'Espolles, ja m'hi hem parlat i també ara xerrarem amb el de nou i el que tu deies abans, hem anat a tocar la porta i xerrant amb el conseller. Tot un que el conseller estigui nombrat i això, ja anar a tocar la cosa. És govern. I si estan tot d'acord llevant aquest punt i això, per anar a la votació. I si... Hem de modificar el text, hem de dir quin text ha quedat. Deixem. Per la secretària. Jo també deixaria el segon. Només deixem el segon punt. Sí, crec que està bé. Llavors primer i poi el segon. Estan d'acord? Que arrel del segon, quan haguem fet negociacions, després se pot establir un equip de treball, de seguiment i tot, el podem instaurar després, i ara llevaríem el primer acord i votaríem el segon. Sí, iniciar els tràmits. Iniciar els tràmits, tot el que és el segon acord. Si tots estan d'acord, podem anar a la votació. Vots a favor? Bé, ara ja hem acabat pràcticament, però si els partits...
Sí, però tu te preguntes... No m'han presentat, però. No m'han presentat. Jo no sabia el funcionament i no m'han presentat, per exemple. Bé, havia quedat jo encarregada, però per problemes personals jo no he pogut fer... No ho volia entregar dissabte perquè varen quedar que ho entregaríem els divendres i teníem un parell de preguntes, però les farem el proper. Si teniu, és igual, si en teniu 2, 3, 4, les podem xerrar, no? Bueno, Gori. Sí, a dins el bon ambient, no? Sí que ens preocupa també la Marina, estem en ple juliol, agost, deman, perquè no eres Consell i ens queien demanar el transport i el govern, que no me la posarà, això, el govern. El manco l'equip que hi havia abans no mos posarà un bus. Demanen el plenari que estudi la possibilitat d'un servei privat dos mesos d'estiu, la possibilitat. En dies i horaris concrets perquè facilitin... Jo crec que ho vaig explicar, no sé si en el plenari anterior, que ho havia explicat. Quan va néixer aquest servei, se podia dur a terme amb un preu raonable, perquè vos record que va néixer amb una subvenció, perquè aquesta subvenció va durar 2 anys o 3, no me'n record. El 2011, quan jo vaig arribar, ja subvenció ja no hi havia. I l'Ajuntament va poder assumir aquest cost perquè era un cost raonable, o els equips de govern que hi va haver en aquell moment van considerar que era un cost raonable, perquè la manera que se feia era que l'empresa que tenia la concessió de la línia, que ara no recordo el nom, però sé que fos, els horaris no eren els que ara, i tenia, diguem, una espècie de valles entre autobusos que permetia, tenint un bus de, no sé si hi ha 15 o 16 places, aparcat aquí, el xòfer que duia l'altra línia, en aquests tramos, feia la baixada aquesta. I per això, clar, tenia un cost relativament assumible. Jo recordo que en aquell moment pagàvem perquè eren com a 5 o 6.000 euros anuals. Vull dir, que eren 2 mesos i era un servei, jo crec que és un servei molt bo, tots estan d'acord. Què passa? Que en la nova línia que hi ha, la concessió ho té impossible. Aquesta gent té una quantitat d'horaris i supos que no té. I aquí hem mirat també amb altres companyies, perquè no té per què fer-ho d'aquest tipus. Si el contracte l'Ajuntament pot contratar autocars Tomeu. I crec que només tenim preu d'uns, dels que els van demanar, i el preu de solidaritat, que jo sé que els cercadors ho enviaré, però era un preu, crec que en aquell moment, molt alt per la quantitat de persones que poden ser usuaris d'aquest servei. Saps què t'ho vull dir? Per això. Però així i tot no han deixat en cap moment d'estudiar-ho perquè és que era un servei molt bo per la gent major, per els al·lots, vull dir, joder, el problema que tenien ja ho saps, és que era quan hi havia estrangers i gent major s'havia, que no s'havia anat bé. Perquè l'empresa nova me'l va dir que féssim una instància a l'empresa, però jo crec que és millor anar xerrant la part política, el primer. Crec que anar a la part política una vegada estigui constituït. Ja no tenim res més. Bueno, ja podem donar el ple per acabat. Moltes gràcies, senyors regidors, regidora, secretari, la gent que ha vist el ple de Llaceba i la gent que va seguir a través de YouTube. Bones tardes a tothom. Moltes gràcies a tots.